Que tu siguis un alcalde no independentista no et dona dret a privar-nos de que votem en el referèndum. No podràs impedir que votessin el referèndum. No és legal. S'ha organitzat de manera clandestina. Limitis a fer la seva feina i estalvis aquests comentaris, sisplau. No sé pas si ho haurà servit de res cotitzar tota la vida si ara ens separem d'Espanya. Però no tienen cojones para hacerlo. No ves que media Europa se les echaría encima. Si ens foten fora de la Unió Europea, les subvencions que rebem ara tornaran violes. I si t'he vist no me acuerdo. Ja n'hi ha prou que siguem els catalans els que ho paguem tot. I a sobre Espanya ens prenguin el pèl. Mama. Oh, mama, mama, mama. Paguem molt més del que ens retornen. I una cosa és ser solidaris i una altra cosa és ser babaus. ¿Alguno de vosotros le gustaría salvar a España de la debacle? Però què vols? Que posin fronteres, que hagi de marxar de Catalunya perquè no he nascut aquí. No se preocupe, señor presidente, lo solucionamos de inmediato. Lo tenemos localizado. The most sought-after man in Spain is a refugee in this building behind me. La gent com vosaltres sou qui s'ho carregarà tot. Què voleu? Enviar el país a la merda? Els espanyols buscaran totes les excuses i arguments possibles. This man has put the Spanish government in a very tight spot. No voy a permitir ni un solo error. Nos jugamos los huevos. Això no és més que el pacte de la por. Els que realment tenen por són ells. Cada setmana hi hauria una bona pila de partits de primer nivell. I això és bo per tothom. I vols dir que Madrid acceptaria una proposta com aquesta? El que hem de fer és que siguem molts els que ens rebel·lem contra les lleis i les imposicions d'Espanya. Tants que no ho puguin amb nosaltres. I creus que podrem fer-ho, això? I per què no ho podem fer? Si volem, podem. Yeah.